Convidat aquest matí, Joan Becat, professor emèrit de la Universitat de Perpinyà i membre de l'Institut d'Estudis Catalans. Bon dia. Bon dia. La Universitat Catalana d'Estiu va entregar el Premi Canigó a Christian Bourquin aquest dissabte. Ell és el president de la regió Llenguadoc-Rosselló. Aquest premi és atribuït cada any a personalitats i a entitats dels països catalans implicades amb la Universitat Catalana d'Estiu. Durant els últims anys, a tall d'exemple, aquest premi s'ha entregat als presidents de la Generalitat Jordi Pujol i Pasqual Maragall, també s'ha entregat a Pere Verdaguer o a l'exconseller de la Generalitat Josep Huguet. Aquest any, però, seria entregat a Christian Bourquin. És un premi, però, que no li ha estat atorgat ara, sinó que ja se li havia concedit. Sí, se li havia concedit i no el va poder recollir durant l'UCE. Normalment es donen durant l'UCE. Qui ho decideix és l'UCE, diguem, per simplificar Barcelona. D'acord. I qui va fer la tramesa és Jordi Sales, que és president de l'UCE, que organitza, del comitè que organitza, i Joan Domènech Ros, que és president de l'Institut d'Estudis Catalans, la nostra acadèmia, però que també presideix el patronat de l'UCE. I, per tant, no l'havia pogut recollir per, diguem, raons personals, no era en estat de venir, i aleshores es va dir, doncs, es farà durant l'any. I ha caigut això dels forats lliures 2 o 3 mesos després de l'estiu i ja està. Aquest premi és, com dèiem a l'inici, és un premi que s'atribueix a personalitats i entitats dels països catalans que estan implicades amb la Universitat Catalana d'Estiu. Sí. És que podem dir que el president de la regió és quelcús que és implicat? Molt, i des de fa molt de temps. El que és curiós és que mai em fa glòria. És a dir, fa part d'aquestes persones que ha fet segurament el mes, al nord, per la Universitat Catalana d'Estiu. No em fa glòria, però tampoc se'n parla per altres bandes. Sí, no se'n parla i ell no se'n fa glòria. Però no s'ha fet per això, sinó que no és únicament ajudar l'UCE, sinó també ajudar l'UCE i fer coses a favor del català o de la cultura catalana. Aleshores es pot dir, és elegit, doncs ho ha de fer. Però es veuen molts elegits, nord i sud, que ho haurien de fer, d'ajudar la cultura catalana i d'ajudar l'UCE, i que no ho fan. Vull dir, això, per exemple, l'Ajuntament de Perpinyà no ha donat mai una subvenció a l'UCE, tot i que el seu batlle ha vingut molt sovint i el convidem. Vull dir, i per tant, quan un fa, i això des de fa més de 20 anys, vull dir, és una cosa d'agrair. Però no és tant el fet que doni una subvenció regular, és el tema de Vallroc. Sí, és el tema d'aquest centre, no? És el tema de Vallroc. Del centre de recerca Vallroc. Si tenim Vallroc, es deu a 3 persones. El Jordi Pujol, que el 2002, abans de marxar, va comprometre els primers diners per la compra. El projecte li havia agradat molt. Primer s'havia de fer a Sant Miquel de Cuixà, la granja, i després es va fer a Vallroc, que es va vendre. I, per tant, el Batlle de Prada, Joan Francesc Denis, va dir que aquí hi ha una oportunitat, i així es va fer. Doncs Jordi Pujol, que va adoptar el projecte, després va passar a Maragall, que ell n'era entusiasta d'aquest projecte, i és ell que ho va portar, i del costat nord, Christian Bourquin. De fet, són aquests 3. I el paper del Christian Bourquin va ser doble. D'una banda, comprometre's a la compra i a les subvencions i a fer equip amb la Generalitat, perquè cada vegada, per exemple, que per renovar Vallroc fem un concurs d'empreses, hi ha sempre present algú del nord, en representació dels amos, dels compradors del nord i de la Generalitat. I ell va resoldre la totalitat dels problemes que hem tingut. Hem tingut problemes jurídics considerables, perquè són 4 propietaris, Generalitat, Consell General, Consell Regional i Vila de Prada, en divisió, i el maître d'œuvre, el que se'n cuida, és la UCE, que té seu a Barcelona, la fundació, i la propietat és a França. I, per exemple, per l'amiant o pel plom, que si hi ha desperfectes es pot anar a judici,
la Generalitat com a entitat de l'estat espanyol no pot anar a judici, entitat pública, no pot anar a judici a França. Passaria el mateix en el cas. I per tant, tots aquests temes els va resoldre Christian Bourquin, és el Consell General que és capdavanter dels 4 i que ho va permetre. I per tant, ara que el projecte s'acaba, en tot cas la segona fase, i que per tant es podrà obrir, ja que hi ha 2 edificis nous de banda i banda amb 100 llits, i l'edifici noble, diguem, que ha estat refet exteriorment, les bigues i tot, més la part baixa. Primer i segon pis no seran utilitzats perquè encara falta restaurar-los. Però ara que s'obrirà, era el moment també de reconèixer. Aleshores, els 2 altres han tingut el premi, tant Pujol com Maragall, doncs tocava a Christian Bourquin. Quan és previst? Hi ha demanda. Tornem al Premi Canigó que se li va atorgar a Christian Bourquin aquest dissabte. Un president de la regió, però, que possiblement per la Universitat Catalana d'Estiu sí que fa feina, podem dir, però que promou, per exemple, la marca Sud de França. Això és quelcom que possiblement... Això són altres temes. I haig de dir que dins la gent mateixa de la Universitat Catalana d'Estiu, bastants no són gaire en acord amb aquestes línies. Però perquè també... tothom es va posar d'acord perquè fos entregat el Premi Canigó a Christian Bourquin o va haver-hi... Sí, és l'organització de l'UCE. Sí. És l'equip rector, és a dir, l'equip de presidència que ho va decidir. Va ser publicat al programa i no va plantejar gaire problemes. D'acord. Perquè aleshores, també no tothom al sud està d'acord amb Jordi Pujol i recordo moments delicats. Quan el Maragall va venir, que era president, hi ha hagut tot un grup del nord, del sud i del nord que van venir especialment a xiular-los, ell i els seus consellers. És a dir que passa el mateix amb Bourquin i la política de la regió. Vull dir, és a dir que no ens hem posat amb l'aspecte polític, sinó l'aspecte de l'UCE i coses a favor del català. I, per exemple, una cosa que va ser el que va fer el Tom, diguem, ja se sabia que és una persona que havia fet molt i això, i per tant, un dia o l'altre, quan s'acabi el rock, caldrà fer un gest, però el que va fer el Tom és Canigó Gran Cita, Canigó Gran Paratge. Perquè en el seu Parlament, que va fer després, el vaig veure emocionat, cosa que no m'havia passat mai, perquè és un animal de fer política, el Bourquin, és de pell dura, no? com n'hi ha uns quants, vull dir, n'hi ha d'altres, Fa pensar al Paralduí o aquest tipus de gent, no? que n'ha vist, i que, doncs, l'he vist emocionat, perquè qui l'ha presentat és Paulette Dumont, en català rossillonès, una delícia, i una senyora agradable, comunicativa, tot i sent molt digna i així, i que va parlar de quan era jove, de quan era en 6è, i com va fer això. Perquè el que no se sap és que quan es va crear els cursos de català a Illa, és un professor que ho va fer l'any 66, és Ramon Gual, i dins la seva primera classe hi havia el Christian Bourquin. Dins els primers números de Terra Nostra, que els vaig projectar amb un PowerPoint, és català modern això, PowerPoint, sí. Es veu números on es veuen qui col·labora, i és una enquesta feta per veure els noms catalans que hi ha dins dels pobles. Dins els 6 hi ha Christian Bourquin, un concurs que feien entre alumnes, saps, on es guanya una cosa, sí. També hi és, fa part, diguem, dels fundadors, com ha dit Gual humorísticament, dels alumnes fundadors de la revista. Doncs bé, i també Canigó. I el que va remarcar en el seu Parlament és que els diaris i la gent no utilitzen Canigó amb G-O, accentuat. Diu, perquè ara és aquest el nom oficial, no és més Canigó o U, és Canigó,
perquè diu, quan s'ha fet Gran Cita, hi havia dos batlles, el Valls de Vallestàvia, el Jaume Taurinyà i Daniel Bo, que és batlle de la Bastida, que van anar a París de la delegació per enraonar, van demanar Gran Cita i el nom. I l'Estat ha fet consultes, Consell Constitucional, perquè és el Consell Constitucional que ho ha d'aprovar quan hi ha un canvi de nom, per exemple, de departament o de municipi, i ho van aprovar. I per tant diu, el nom oficial ara és Canigó, amb O. I diu, i m'estranya que els diaris i la gent no s'hi posa. Aleshores això i la campanya publicitària que s'havia fet és el que va acabar de dir, doncs bé, li toca, com qui diu, no? Ve d'aquí. Però pels aspectes polítics, evidentment. Ara bé, ha anunciat que vol promoure fort el català i l'occità. És a dir, crear una mena d'ens regional per les dues llengües. De fet, fa pensar a l'ofici de la cultura bretona que tenen a Rennes, o una oficina semblant que tenen al País Basc. I per tant ho ha anunciat i ha dit que el Comitè Econòmic i Social de Llenguadoc, la persona que es cuidaria del català i occità per aquesta entitat i tindria seu també, i tindria lloc. Pot ser que en aquest sentit hi hagi un despertar. Alguna cosa s'ha fet, per exemple per l'UCE o per altra cosa. D'acord. Però, ve d'aquí. Ara bé, és ara que es veurà, perquè fins ara la regió no tenia cap competència en matèria d'ensenyament. Hi ha altres regions que no tenen competència que fan. He citat Bretanya, i per tant, això és una qüestió de voluntat. També hi ha l'herència de Freixa, que no es pot dir que tenia les mateixes disposicions que Christian Bourquin. Alguns el poden considerar com no prou valent en aquest sentit, però cal pensar que és un moment de transició amb el Freixa, que ella de valent no n'era gaire. Però ara la regió, des d'aquest any, 2013, té competències per les universitats i especialment per la política de recerca i, per tant, pot directament incidir, per exemple, sobre les llicenciatures, l'ensenyament, la recerca, la formació dels mestres, depèn en part de la regió, és a dir, que la regió contribueix al finançament i com se sap que qui paga mana, pot tenir ara legalment incidència. La qüestió serà de veure si l'utilitza o no. Ben segur. Avui ens hem volgut interessar, però, a l'entrega d'aquest premi que se li va fer aquest dissabte a Christian Bourquin, el Premi Canigó, un premi atorgat per la Universitat Catalana d'Estiu. Aquest matí ens ha acompanyat en Joan Becat. Gràcies per haver estat aquest matí a Ràdio Arrels. Gràcies a vosaltres.